legislatura que ara acaba com una legislatura en què s'ha fet una tasca purament continuista en el camp de la cooperació internacional. La legislatura està marcada, en part, per la desaparició de la regidoria específica que treballava el món de la cooperació internacional, aquella regidoria que es va crear l'any 2003, de manera assessora, conjuntament amb Peris, que era el regidor que la portava, que deia cooperació internacional i integració social, que es dia, i que nosaltres pensàvem que va fer una tasca molt positiva, molt favorable en favor de la feina que vostès fan en el món de l'obra. En aquesta legislatura realment no hem acabat de saber per què va desaparèixer i les seves atribucions van ser diluïdes i part van ser arreplegades pel benestar social i després parcialment ha sigut recuperada i ha comptat amb un altre regidor. Però jo crec que aquest és un dels punts que volem destacar que convindria tornar a reconduir i en la pròxima legislatura seria interessant tornar a crear aquesta regidoria de cooperació i integració social perquè nosaltres considerem que és fonamental.